La darrera jornada de la 13a mostra d'entitats ha estat plena de les activitats més diverses. Tallers per grans i petits, així com una cercapila, han completat una mostra d'entitats que ha gaudit d'una gran participació. Aquesta mostra d'entitats és una demostració de la vitalitat que tenen el conjunt d'entitats i entre elles les entitats culturals de Viladecans. Però a més del que hi ha cada any a nivell d'entitats culturals, aquest any tenim l'espai dedicat als 15 anys de la biblioteca. La fira té una presència massiva dels ciutadans de Viladecans. Ahir mateix, amb la competència del futbol, la fira estava plena. I per tant, crec que hi ha gent per tothom, que la fira és un element ciutadà de primer ordre, que la gent aprofita per sortir, per anar amb els amics, per conèixer, per veure coses i evidentment, les entitats, els comerciants, la gent de Viladecans aprofita també per ensenyar el que fan i com són. Al Cúbic, l'associació Spanish Domino Fans ha mostrat a tot el públic assistent la seva darrera creació.